Potser eren per amagar-los i poder-nos tocar les pedres. No! El Bou ha descobert que en lloc de fer-se una banya, a la plaça de les Brigades jugaven el Teresa Ratlla. Sí, senyor! A Reus tenim un misteri. El filmador són només. Aquesta merda de la cara es pot saber què vol dir. Els que fem a les senyeres, com que no teniu entranyes, ara que sabem qui sou, us censurarem amb les mans. La cagada la donem a aquells que ens han destrempat, ni el diàleg no l'aixequen els partits de la ciutat. Esquerra, Cori, PP, PSC, Iniciativa. Sou, junt amb els convergents, pitjor que una mala vida. El passat dia 27, el dia de les eleccions, la gent es va quedar a casa, que n'estem fins als collons. Per l'abstenció i la desgana, us donem la cagada, que no la poseu dura, ni que en fem. Home! Nosaltres som molt de Reus, se'ns en fot just fent molèstia, que per fi arriba el quart, que la festa sigui bèstia. Ho deixeu al terra que ja ho diran a terra. A dalt al despatx, a dalt al despatx. Ho pugeu o no? Iniciativa i segons. És natural, Pot fer servir i tal, És condinsar. I dame per les tomaqueres de colla. Per què no feu una cosa? Per les magnòlies. Bueno, Les tomaqueres. moltes gràcies per rebre el premi, igualment. Moltes gràcies. Nosaltres estem per això.